Barcelona ha estat l'escenari perfecte per unes imatges ideals. Com ja ho van fer els saltadors de trampolí pels Jocs Olímpics, aquest dijous els patinadors dels X Games van sobrevolar l'Skyline barceloní mentre executaven trucs impossibles amb el monopatí. El guanyador de la modalitat de Halfpipe va ser el veterà de 41 anys, Buki Lasek. Aquest divendres ha estat el torn del Big Air. Durant el matí, els especialistes han pogut provar les instal·lacions del Palau Sant Jordi. Han baixat per aquest immens tobogan, gairebé vertical, que els serveix per agafar la velocitat adequada per realitzar el salt gegant. La final d'aquesta espectacular modalitat es celebrarà divendres a la nit. I 2 hores abans es farà la final de l'Speed and Style de motocross. Al migdia els corredors ja han provat el circuit i han ensenyat als assistents algunes filigranes com aquestes.